cremen les falles, una caramella i dues rondalles. Diu la llegenda que totes les nits balla el festival dels oprimits. L'art és el martell que li dona forma al demà de la gent que no es conforma. Si un poble té clar quin és el futur, aviat trencarà qualsevol mur. És el moment, trenquem la cadena, ets la solució o ets el problema. A cada cançó, a cada concert, fins que no arribi el traspàs de poder. Qui s'agenolli o es vulgui rendir no pot dibuixar el que ha de venir. Bruixes amb escombres volen per l'aire i tallen els fils del titellaire. No hi ha sospita de rendició per qui milita per convicció. La història escrita pels vencedors.